que en un moment em pensava que se't tirava sobre ell. Merda, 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 perquè si corres els gossos et venen darrere i et mosseguen. Ah! Vas a morir! Bon dia. Teníem previst en un inici anar a fer la Font Viva, anar a l'estany de la Font Viva, però resulta que ahir es va passar tota la tarda nevant i... Ostres, fa un vent horrible. I resulta que estàvem avui anant, i eren les 8:30, estàvem anant cap a la Font Viva i hi havia una neu, bueno, estava nevant. Era tota la Cerdanya, sol preciós, i l'únic que quan no nevava, o sigui, on nevava era la Font Viva. I hem dit, no, mal, no anem cap allà. Total, que hem fet canvi de plans. I ara estem, on estem, people? A Dorres. I on anem? A Belloc. Eso, doncs anem a Belloc a pujar-lo. L'excursió és la mateixa, o sigui, són quasi 5 quilòmetres i ara el que hem de fer és trobar el punt de sortida, perquè de moment no tenim ni idea d'on està, i a veure què tal. No fa el fred que feia, perquè és que... O sigui, hem hagut d'avortar la missió perquè és que nevava, es veien uns núvols negríssims i hem pensat, és que serà perillós. Molt intens. Veníem superabrigats perquè anàvem amb la intenció d'anar a Porter, que allà és una zona bastant ombrívola. I clar, ara anem. És que mireu com anem. Jo vaig amb l'anorac d'esquiar. Clar, estem pujant a Belloc, que és tot solana, vull dir, no tenim ni un arbre, ens dona tot el sol i clar, ara ens està començant a venir la calor. És una excursió molt curta. No són ni 5 quilòmetres, Vull dir, aquesta excursió la pot fer tothom. Estàvem intentant passar pel camí i aquest gos no ens deixa passar, perquè hi ha el ramat d'ovelles, vale? Ho entenc, gos, però és que aquest és el camí per anar a Belloc. I com ho fem? És que no vull que em mossegui, o sigui, ha anat a atacar-me, vale. Ui. Eli, dialoga, tu que ets vegetariana. Jo no veig gens clar. Li fem la finta, però és que allà segueixen havent-hi ovelles. Vindrà. Clar, està protegint el ramat, ho entenc. Bueno, marxem. Adeu, company. Moltes gràcies. Que vagi bé. Bueno, res, que el gos no ens ha deixat passar. Estem fent marxa enrere. A més, no podem vorejar la valla perquè hi ha ovelles per tot arreu. Juro que en un moment em pensava que se't tirava sobre ell. Ens hem anat molt lluny, És molt fort que un gos ens hagi fet fer això. Passa que em mossegui, Natàlia. Sí. Si mai necessiteu un gos, res de border collies, de rottweilers, un golden et fa la feina. Hem decidit saltar la valla. Maria, és el moment de provar la teva elasticitat. Bien.
això és baixet i es pot saltar fàcil. Maria, per favor, si això no ho pots saltar... Ui, ui, ui. Vinga. Ja hem arribat a Belloc. Yey! Estem aquí. Sembla que la porta està tancada, però no sé, anem a mirar. No arribo. Gràcies. Ui, se nos va. No! Així. Va veure-hi. Ens hem fet un termo amb abenacao. Està tot tremendo. Tens código de descuento. Ojalá. Código de descuento en la Dinatash 20. Estaria Pepi, I Venturi, Benaca, amb això... Hombre. Cocteleo. Cocteleo, frit rabbits. La llaunada de la meva única la patrocina Salomon. Perquè... ¿M'ho dius en serio? El sueño de mi vida. Ja baixem del santuari de Belllloc. Ara s'ha començat a girar molt de vent. Comença a fer bastant de fred. Sí que és veritat que pica el sol i si estàs al costat de l'ermita estàs resguardat del vent i no fa fred. Però ens hem posat a fer-nos fotos així de record i fer una rasca que té la telita. Ja som al poble, ja som a Dorres. La veritat és que hem baixat en poc més de mitja hora, vull dir, superràpid. Pensàvem que havíem fet... Clar, hem baixat per un altre camí, pensàvem que havíem fet la pujada malament. Però no, hem vist que hem fet la ruta circular, per tant superbé, perquè hem vist els dos camins i la veritat és que aquest camí de baixada era supermaco, així amb el camí tot groc. Hem fet 1 hora de 50 i això, 5 quilòmetres. El meu rellotge normalment diu que en fem més, o sigui que més o menys. I fins aquí el vídeo d'avui. La veritat és que ha sigut molt xulo, molt inesperat, ens ho hem passat molt bé. Espero que us ho heu passat superbé, tant com nosaltres, i ens veiem molt aviat. Adeu!